El Cafè al Centre és un projecte cooperatiu que gestiona el bar o l'espai cafè social de l'Ateneu al Centre Democràtic i Progressista. És un projecte que té ara actualment 5 anys i escaig, anem de camí als 6 anys, i avui podem presumir de ser entre socis, persones sòcies i persones treballadores, doncs, un equip format per unes 16 persones. Res, jo cap allà el 2008 vaig començar a militar al centre social ocupat i autogestionat Can Vies, al barri de Sants. I a través de Can Vies també un cop vam anar a fer unes jornades al centre social que es deia la Maranya, que allà va ser on vaig conèixer la Muriel i l'Arnau, i allà va ser on ens vam conèixer i on vam engegar un petit projecte anterior a aquest i que ens va fer arribar fins aquí. Bé, a nivell pragmàtic, militar en diversos col·lectius, com ara un Ateneu o un Vall de Diables o els altres col·lectius que han esmentat els meus companys, ens porta a establir eines per l'autogestió. Que acaben sent doncs, barres de festa major i altres mogudes, no? Muntar concerts, aprens a fer anar una taula de so, aprens a connectar coses, aprens a punxar un barril. Tot això, almenys a la gent de sala, ens ha servit doncs, per desenvolupar tasques en el bar que d'una altra manera doncs, les hauríem de tornar a aprendre. No? Ja veníem amb un fons que potser si no tinguéssim aquesta militància, doncs això, hauríem de tornar a aprendre. Una de les coses que he après en els anys de vida associativa o en els moviments socials ha sigut mecanismes i eines per desenvolupar-te en una assemblea. Després, quan he arribat al lloc de treball i he començat a participar en una cooperativa on les decisions del dia a dia passen totes o moltes d'elles per una assemblea i són coses molt importants, crec que he estat bastant ben preparada perquè ja tenia experiència en el món de l'assemblearisme, en aquesta cultura o lògica de prendre les decisions en comú. Crec que un valor afegit que té el fet d'estar aquí és que ningú et posa límits, ningú et posa barreres. No? Els límits o les barreres els poses tu i arribes fins on tu vols. Si nosaltres volem treballar amb producte de proximitat, amb productors de la zona, doncs apostem per això. Hi anem, hi busquem, hi treballem i ho fem. No tenim cap jefe que ens diu no, jo necessito uns beneficis, necessito uns marges i vull això i llavors busco el producte el més barat possible per treure el màxim rendiment. Hi ha moments que tens un cafè a la mà o estàs eixugant ganivets i va passant l'estona i pots arribar-te a preguntar per què estàs fent una cosa que estrictament en si potser no seria el que més t'agradaria o el que més et motiva. Llavors és quan aquí entra el meu consell. Crec que està molt bé pensar que amb aquella tasca estàs canviant el món d'alguna manera perquè estàs dient que organitzar-te diferent a l'empresa clàssica, que trencar els esquemes, que repartir els beneficis entre el teu col·lectiu, que crear llocs de treball, prioritzar la creació de llocs de treball per sobre dels beneficis o dels objectius econòmics, que tot això és possible, no? I tot això tots aquests valors estan en aquell cobert que tu estàs fregant. I aquest és el meu consell, saber apreciar, no perdre de vista l'essència per continuar tenint la motivació cada dia i sent feliç.